L'afició de Santa Pau vers l'elecció de la pubilla i l'hereu de Catalunya és coneguda a la comarca. La data en què el poble proclama la seva pubilla i el seu hereu li permet participar al certamen anualment. En època de l'alcalde Ramon Canadell, el municipi va promoure activament la tradició del pubillatge. El 2006, la Santa Pauenca Anna Domènech va ser escollida pubilla de Catalunya. Ara el poble de Santa Pau ha sabut que ha estat l'escollit per acollir els actes d'elecció de la pubilla i l'hereu de Catalunya. El certamen començarà el 23 de setembre a les 9 del matí amb la recepció i acreditació dels hereus i pubilles optants que realitzaran els exàmens a les 11 del matí a les aules de l'escola Joan Maragall. A 6:15 de la tarda, la sala d'exposicions de Can Vayreda inaugurarà l'exposició de les ofrenes. La inauguració de la tradicional ceràmica majòlica es realitzarà a les 6 de la tarda a la plaça del Mirador. La primera jornada finalitzarà amb un sopar de gala. Diumenge a les 11 del matí, les pubilles i els hereus es reuniran a l'Ajuntament de Santa Pau per iniciar la cercavila fins a la plaça Major. Allà s'hi celebrarà a les 12 del migdia l'acte de proclamació de l'hereu i la pubilla de Catalunya 2017. Un dinar posterior servirà de cloent dels actes celebrats a Santa Pau.